Hola, benvinguts a Vicky Ràdio, la vostra connexió amb el món català. Vicky Ràdio, la ràdio internacional en català. És una sensació curiosa, ui, la de pensar que la felicitat és una cosa que només es pot veure pel retrovisor. Doncs bé, aquesta idea tan estranya és justament el cor de la història que analitzarem avui. Una història que ens farà qüestionar-nos tot sobre com percebem la nostra pròpia alegria. Vinga, situem-nos. La nostra història arranca en un dia molt concret, el 3 de gener de 2023. La protagonista es diu Nieves Blanco, té 40 anys i està assegut en un banc, en un parc, un dia qualsevol, vaja. O almenys això semblava. I de sobte, algú se li acosta, un entrevistador, i li llança una pregunta d'aquelles que descol·loquen, directe, simple i alhora profundíssima. És feliç? Però no en general, no, aquí i ara, en aquest precís instant. I la resposta de la Nieves és directa, sense embuts. No gaire. No, la veritat és que no se sent gaire feliç. Potser en algunes cosetes, però la sensació general és que no. L'entrevistador ho apunta i, mira, la història es podria haver acabat aquí mateix. Però no, no s'acaba. Fem un salt endavant en el temps, exactament un any, dia per dia. L'escenari ara és completament diferent. La Nieves ja no està en un parc, sinó a la consulta d'un psicòleg. I aquí va el gir de guió. El psicòleg li posa al davant les seves pròpies paraules, les de fa un any, i li pregunta si, amb la perspectiva del temps, encara pensa el mateix, si encara creu que aquell dia era una persona infeliç. Atenció, perquè la resposta és increïble. Amb cara d'absoluta sorpresa, la Nieves se contradiu totalment a si mateixa. Afirma, sense ni el més petit dubte, que sí, que en realitat aquell dia sí que era feliç. Què ha passat aquí? Això? Exactament això. És la gran paradoxa. Com pot ser? Com és possible que la nostra percepció de la felicitat canvi d'una manera tan radical? Aquesta és la pregunta del milió, i és la que intentarem desxifrar. Vinga, anem amb la primera pista per entendre tot aquest embolic. Sembla que la felicitat va a deshora. Sempre arriba tard. No és una cosa que sentim en directe, sinó que la reconeixem més tard. Això xoca de ple amb tot el que ens diuen sempre, oi? Viu el moment, l'aquí i l'ara. Però, i si l'error fos precisament esperar sentir aquesta felicitat a l'instant? Potser la veritable alegria d'un moment, els seus efectes positius, només els podem apreciar un cop ha passat el temps. Passem a la segona clau. Aquí entra en joc el poder de la mirada retrospectiva. Perquè mirar enrere no és només recordar, és molt més. És, en certa manera, transformar el passat. I el que és més sorprenent de tot és que això funciona fins i tot quan mirem cap a èpoques que recordem com a dolentes. La perspectiva ens permet rescatar moments de llum que havien passat per alt o trobar petites escletxes per on d'alguna manera es va colar una felicitat efímera. I amb això arribem a la tercera i última peça del trencaclosques, la nostra memòria. Cal tenir-ho clar, la memòria no és una càmera de vídeo que grava la realitat tal qual. És més aviat un editor de cinema, un pèl creatiu, que va reescrivint la nostra història constantment. Tots hem sentit alguna vegada allò de «el temps ho cura tot» i que al final només recordem les coses bones. Però de veritat funciona així? És tan simple com agafar el dolent, esborrar-lo i quedar-se només amb el bo. Doncs sembla que no. La realitat és molt més complexa. La memòria no és un simple filtre, és un autèntic laberint, ple de racons i passadissos, on els records no s'esborren, sinó que es transformen, canvien de significat amb el temps. La clau no és tant oblidar, sinó reinterpretar. Molt bé, recapitulem. Què tenim? Tenim una felicitat que sembla que arriba tard, una mirada enrere que ho canvia tot i una memòria que edita els nostres records. Si ho juntem tot, l'imatge que ens queda sobre què significa ser feliç és completament nova. I si tornem a la història de la Nieves, de sobte tot encaixa. El seu cas ja no sembla una paradoxa estranya. No, és l'exemple perfecte que la felicitat, moltes vegades, no és un estat que sentim en el present. És una conclusió, un veredicte que arriba més tard, dictat per el temps i filtrat per la nostra memòria. I clar, tot això ens deixa amb una darrera reflexió, una pregunta d'aquelles que et deixa pensant. Si la felicitat és, en bona part, una construcció que fem mirant enrere, quin sentit té l'esforç per ser feliços ara mateix? Potser la clau no és perseguir un sentiment, sinó viure. Viure moments que, qui sap, d'aquí un temps, la nostra memòria decideixi anomenar felicitat.